en Sánchez per assegurar-se la permanència a la Moncloa, una, una PNL que, que també s'enregistrarà en forma d'emocions a tots els ajuntaments de, de Balears. Eh, ens pots contar en què, en què consisteix aquesta, aquesta iniciativa, aquesta PNL, i què diu exactament, eh, quin és el exactament d'aquesta iniciativa vostra? Sí, si no registrar en el Parlament de les Illes Balears, una proposició no de llei, en contra de la llei d'amnistia, que ara és plantejada per el president Sánchez, pel senyor Sánchez, i també, com has dit, la presentarem a tots els ajuntaments de les Illes Balears. Nosaltres el que volem és que tots els partits polítics en representació a la cambra es posicionin clarament votant a favor o en contra de la llei d'amnistia. Volem recordar que l'any 2021 el Congrés de Diputats ja se va presentar una possible llei d'amnistia en aquest cas i els propis lletrats de sa cambra, del Congrés de Diputats, van dictaminar que era inconstitucional aquesta llei d'amnistia. Un plantejament que va assumir perfectament el Partit Socialista en aquell moment i el senyor Sánchez d'aquell moment. El que passa? Que ara a la situació actual, allà on el senyor Sánchez necessita els diputats de Junts, s'amnistia, es, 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 es preu que el senyor Sánchez ens farà pagar a tots els espanyols perquè ell pugui seguir governant. Nosaltres, eh, aquesta proposta el que diu és que estem en contra i no volem que s'aprodueix que aquesta llei d'amnistia i, i farem tot el possible perquè així no sigui. Però, clar, quan entra el senyor Sánchez, veiem que ell no s'aturarà davant cap entrebanc com tal de continuar en la presidència de l'Estat. Com, com bé dius, eh, clar, els fets jurídics no, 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 són els mateixos, no? No, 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 han canviat. Des d'aquest 2021 els que els eh, lletrats van dir que no, que no, havia, que no havia lugar en aquesta, Jurídica. en aquesta llei, el que s'han canviat són els fets polítics. Sí, és. la situació política. No ha canviat res. Jurídicament no ha canviat res. Evidentment, els, els lletrats, eh, inclús molts d'ells són els mateixos i els lletrats del congrés en aquell moment varen determinar tots clarament de que eren constitucional. Lo mateix hauria de passar ara i suposam que jurídicament passarà ara. El que passa és que, com bé has dit, el que ha canviat és que en aquell moment, l'any 2021, el senyor Sánchez seguia governant i tenia dos anys per endavant per governar i no tenia per què posar-se en cap problema i ara, en canvi, necessita els set diputats de Junts per seguir governant. Vull dir, o va fent -se sedició, o va fent-se malversació. Ell ja ha anat fent aquest tipus de, de, de passetes, de passetes, cada vegada que hi ha necessitat. Vull dir, tots ens ho recordem, de com es va donar eleccions perquè no podia dormir si governava en, en Podemos. I després, doncs, és que no han pogut dormir som, som els altres però ha governat durant tots aquests anys en Podemos i després tenim les conseqüències que tu ara uh, ve uh, de és com s'ha llei de Txia Txí i aquestes 63 condenes que s'han vist rebaixades aquí a les Illes Balears precisament perquè el senyor Sánchez havia de mester a Podemos. Bé, bueno, doncs el senyor Sánchez ara no just ha de mester a Podemos o sumar ara, sinó que també ha de mester a tot un caramull de partit polítics per arribar a sumar aquella majoria que necessita per continuar a la presidència de, de l'Estat. I per això veiem, veiem, que farà qualsevol cosa. I amb aquest qualsevol cosa és una llei d'amnistia que fa dos anys ell també considerava que era inconstitucional i ara ho consideri o no ho consideri, li és exactament igual perquè eh, s'arribarà a aprovar. No sabem quin nom li posarà, però evidentment serà una llei d'amnistia que continua sent igualment inconstitucional. Mm. Hem de recordar que, que en Pedro Sánchez, això el que diu ell, no menteix, sinó que canvia canvia d'opinió. Eh... Canvia d'opinió. Sí, sí. Molt sovint canvia d'opinió. Sobretot canvia d'opinió cada vegada que li convé. Quan li convé, sí, efectivament. Eh, Marga, ahir hi havia una, una reunió, aprofit per, per demanar-te, eh, va haver una reunió a Madrid entre es, el Partit Popular, representants del PNB, després d'aquesta reunió el PNB va dir que, que, no, que, no hi, ha, que hi havia, que no hi havia lugar, no hi havia lloc per, per un, per entès amb, amb el Partit Popular. Supos que des del Partit Popular se comença a assumir ja que que la investidura d'en de Feijó realment no, no, no sortirà endavant, no? El Partit Popular i el nostre president Feijó fa tot el que ha de fer amb la força de, que li van donar Ses urnes, se que li donar i ell amb aquesta força que té i a més en la designació per part de, del rei d'Espanya com, a, com a candidat i, perquè per, ell té la potestat per a la investidura eh, intentar reunir-se i recabar aquests, en aquest cas són quatre diputats que ens fan falta per poder arribar a la presidència i del govern. Eh, es, Ara, eh, uh, no, no ens m'adelantar adelantar el que passarà. Evidentment, estem davant eh, uh, un president seriós amb un programa clar que aquest tipus de coses que comentàvem ara, com seria de missi, evidentment no cap es anar en contra de la seva pròpia Constitució, de el Partit Popular o tenim clar que hi ha unes línies que mai passaríem, que no se pot ser president a, eh, a qualsevol preu, que no se pot pagar el preu de, de, de donar a Espanya en els qui la volen, que Espanya s'adoblegui, doblegui en els qui precisament la volen separar, la volen destruir, la volen de, com, confrontar... Eh, que fugim de qualsevol postura radical i el senyor Feijó, pues, dia 26, la setmana que ve, se presentarà al Congrés de Diputats, pues, com deia, amb el seu programa, en tota una sèrie de qüestions que afecten en els ciutadans de tota Espanya, amb una sèrie de, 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 amb, un, amb una sèrie de mesures que van destinades a millorar la vida dels ciutadans de ciutadans de tot Espanya, que, perquè en el cap i a la fi, en els ciutadans el que els interessa és el seu dia a dia, la seva feina, el seu habitatge, l'educació dels seus fills, eh, eh, una sanitat eh, pública que no tingui unes mancances o unes llistes després com el de tenir Tot això eh, se presentarà al senyor, el senyor Feijó la setmana que ve i veurem. Eh, una darrera qüestió, eh, Marga Duran, eh, portavó adjunta del grup parlamentari popular en el Parlament de les Illes Balears. Eh, sembla que en aquesta legislatura, almenys eh, per la que hem vist fins ara, serà difícil pactar declaracions institucionals en la Cambra Autonòmica. No? Eh, Me refereixo a... Bueno, ahir es va presentar o se volia o, de fet avui, millor dit, se volia treure endavant una, una declaració en aquest sentit de suport, de solidaritat eh, cap al poble del, del Marroc, de Líbia, per, per aquests eh, darreres... A, Eh, eh que, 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 han, que han acorregut, els eh, el eh, aquestes inundacions a, a Líbia. però què passa? Perquè tots els partits no, no es puguin posar d'acord en, en aquest tipus de qüestions que semblen de sentit comú, no? Com bé deia ahir el nostre portaveu eh, Sebastià Sagreres, nosaltres considerem que tots els partits polítics, quan plantegen una, un testa perquè sigui llegit com a declaració institucional, vull recordar que aquesta declaració institucional ha de ser un lloc de ser llegida i aprovada. Primer s'ha d'aprovar per tots els partits polítics, ha de ser unànime, ha la signatura de cada un dels portaveus en aquest document i després s'alletgeix a dins la cambra, a dins la sala de plans. Eh, aquesta legislatura és molt difícil, degut a un plantejaments que no hi ha manera d'arribar a un consens. Moltes vegades, en aquest cas, per exemple, nosaltres seguim fent esforços fins a les darrer minut, vull dir, fins a les 10 que entrarem en els ple del Parlament, continuarem insistint a tots els partits polítics que ens posem d'acord perquè creiem que en una cosa tan clara, com per exemple és en aquest cas, que es dona suport en el Marroc davant d'aquest molt terrible, que van amb, amb, amb mort més de 2.000 persones, quasi ja quasi 3.000 persones, davant les inundacions de Líbia, que també han mort moltíssimes persones, que no ens seguien capaços de treure un test. Allà, llavors, de tres pàgines, a hora baixa, estàvem per dues altres paraules, per no tenir unanimitat sincerament, nosaltres creiem que dona un mal missatge a la, a la ciutadania. Nosaltres fem feina en tots els partits polítics i, a més, això ha passat sempre a la cambra. Vull dir, a vegades eh, els partits polítics plantejaven un test i fins al darrer moment doncs, eh, llevàvem una paraula, en posàvem una altra, matisàvem una qüestió i ens centràvem en la principal. Nosaltres que volem aprovar? Una de, un, un suport, en aquest cas, per unes eh, catàstrofes que han tingut lloc en el Marroc i a Líbia. Ens centràvem en aquest i fugim d'unes altres qüestions que sabem que si els plantejam doncs pues ens crearan ficció amb altres grups parlamentaris, perquè evidentment són grups parlamentaris diferents i són grups partits polítics que pensam diferent en, com, en, en, algunes qüestions, en total legitimitat, perquè així ens han donat les urnes i són partits que tenen una representació important, tots ells, a la cambra autonòmica. Però, per exemple, a la proposta d'avui, els sis punts que en final quedarien aprovats, sis punts que se proposen, eh, estem d'acord en tot. I és en l'exposició de motius, repeteix que en dues altres paraules, allà vam tenir una mica de discrepància. Un partit polític considera que si hi són doncs no pot donar suport i l'altre partit polític doncs, a la millor no els ho vol llevar. En aquest tipus de qüestions, nosaltres creiem que en vez d'això arribarà un moment que si no se pot fer via declaració institucional, que no arribem a un acord d'un test en conjunt, Uh, s'haurà pues, de presentar com a proposició no de llei. Perquè aquesta fórmula, com ara, que s'està fent, uh, uh, també se va començar a passar a la legislatura, de començar a fer lectures de manifest que no tenen ja uh, cabuda a dins, a dins del reglament, pues, creiem que el que fa és separar-nos en més unir molt bé, Marga Duran, i do... Uh, que ha quedat eh, clar la teva, la exposició i la exposició del grup parlamentari Gràcies. popular. Eh, avui, per cert, n'hi ha jornada de control en el govern. Mm, no, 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 hi és, no, no, no hi és la presidenta, la Marga Provenç, que encara no, no, ha, no ha tornat de, de riat aquest viatge de per recolzar la candidatura de la Menorca Talaiòtica, però sí que hi haurà preguntes a la resta de membres del, del govern yes. i també activitat parlamentària en, es, en la Cambra Autonòmica. Eh, Marga Duran, eh, moltíssimes gràcies. Bon dia. Gràcies sí, a vosaltres. Moltes gràcies, Andrés. Adéu, bon dia.